L'objectiu de la meva recerca és poder ajudar a malalts d'Alzheimer i de Parkinson a conduir durant més anys i per això desenvolupem patrons amb el processament d'imatges, desenvolupem patrons de risc per poder analitzar aquests patrons i poder desenvolupar tècniques d'assistència a la conducció. Em vaig dedicar a la ciència perquè m'agrada molt sempre estar aprenent constantment i perquè m'agrada avançar i aportar alguna cosa a la societat.